Vaig fer feina aquí en Siquier, a Can Ventet, que li deien llavors, i vaig fer feina 8 anys, de l'edat de 14 anys. Jo vaig començar l'any 68 amb 15 anys. Jo vaig començar a 15 anys. Jo vaig començar que en Siquier tenia 14 anys. I tenia 20 anys. 15, 16 anys, més o menys. Tenia 15 o 16. 14 anys. Devia 16 o 17 anys, devia tenir. Per mi tenia uns 15 anys quan vaig començar. Jo tenia 13 anys quan vaig començar. Vaig començar 13 anys. Jo crec que 10 o 11 anys havia de tenir. Tenia uns 14 o 15 anys. Jo vaig començar a Can Xifra als 13 anys. N'hi havia que en tenien 40, i nosaltres ja no havíem fet el 20, ni el 15 n'hi havia. Només tenia 11 anys. I vaig començar allà perquè mon pare era molt amic de la mestra i havíem comprat de la cova aquí on estic i va dir, Pep, dilluns m'envies una cadira i unes vestidores i que vengui en el taller. I hi vaig anar 7 anys. Per fer feina havíem de menester el certificat d'estudis. El meu home feia feina i jo me trobava tota sola, m'entén? I m'ho van dir, vols anar a fer feina a Can Tiraneta, de la Ràfia? I jo vaig dir, tot d'una, ara mateix. No te feien ni escriure, ni ara llegir tot això, ni tot això. No. Només te demanaven aquesta lletra, aquesta i aquesta. I ja estava. Jo vaig començar a 14 anys. Vaig fer feina a Can Mates. Vaig fer feines 5 o 6 anys, a Can Mates se va tancar i ja me'n vaig anar a Can Amaela i feia un teixit. Una part feien capells, una part brodaven les sabates i capells i bolsos i l'altra envasava i després l'altra part, diguem més a la part dreta en el final, eren allà on tallava les sabates. A Can la mestra Samuela i vaig començar a Valt, que hi havia tallers que feien teixits i jo feia nus i posava la ràfia, sí, feia nus. Posava nus i elles quan feien estiraven talers, allò creixia, anava cap a elles i s'enrodillava i les que estàvem a darrere totes posaven ràfia. Ja que sé, Penturi feia 2 metres de llarg i anàvem fent nus i així passava. Allà eren unes màquines, un taler, se deien, que teixien la fibra per fer les sabates. I un estava darrere per anar donant fil a la màquina que diguéssim. Havíem d'anar passant plons per avall, afegint fils, i llavors quan elles ens demanaven per alçar, havíem d'alçar plons i elles estiraven. I si mateix pesaven per nosaltres que érem tan joves. A Can Tiraneta vaig fer nus, que eren d'això, i duien uns plons, i fèiem un nou i després davallàvem uns plons. I llavors, quan tenia que ell havia acabat de fer un teixit, pujàvem així, eren dues perquè era molt feixut. Perquè feien unes tires de teixit així, més o menys, i potser entraven una 50 de plons, perquè cada un duia un plom, feien un teixit. I a baix el muntaven, feien sanaies, feien sabates. I jo amb una agulla passava, i t'anava a passar, i tiquitín, i feies un rotllo de la que feies. I quan llevaves allò, quan havies llevat tot allò, t'ho miraven i te posaven la que havies fet. I guanyaves molt poc. Talers, i vaig anar 7 anys. La ràfia blanca l'ensofraven i feia una olor de sofre, que no podies pujar en el terrat. I després la tenyia de colors. De les 7 del matí a les 12:30. Fem unes 9 hores cada dia. I després anàvem, dinàvem i tornàvem. Ens tornàvem a posar a les 2 i fins a les 6:30. I els horaris més o menys per tot eren igual. De dilluns a dissabte a migdia. I ens controlaven per saber quin temps estàvem per fer aquelles mostres, per llavors els poseu preus. I de vegades les altres me deien no fa 60 dies, perquè llavors ens ho pagaran menys. I teníem una cadireta baixa amb un queixó davant,
un tixó, que hi passàvem a peu, un dia teníem molt de fred, n'hi havia que duia una botella d'aigua calenta i allà damunt hi tenia les vestidores, les mostres. De vegades no duien pedres calentes, ara que me'n record. Pedres calentes, sí, embolicades amb un paper. Jo vaig fer feina a Can Tirineta. Feia espardenyes, com els suecos, paraplans, d'homo, jonces de dona, encunya. I després feia trençat, de sabates, passava fils. Jo vaig fer feina molt d'anys a posar adornos a les sabates, a les sandàlies, i llavors m'ho van dur una màquina nova i m'han passar a la màquina nova, que feia el dobladillos del corte de les sabates. Les sabates, quan estaven, li havien de llevar la gometa que duien entre la sola i el corte, li havien de posar la plantilla, li havien d'engomar, li havien de posar allà de dins, el número, després li havien de posar a enquetzar. També posàvem aquí una posteta i així els engomàvem, perquè llavors es duien a fer les sabates. Cada any feien les sabates de les àguiles. Eren colorades de rosa, amb un elàstic doradet i rosa, que les tiràvem i quan els passaven quedaven ben estretes. De tot d'una, les xiques quan començàvem es posaven d'engomadores, fer-lo més senzilla. Ja vaig passar a muntar, muntadora, que era muntar sandàlies. També muntàvem unes sabates que se deien rock and roll, que eren com unes manoletinas ranes, però tenien un elàstic voltant. I després unes altres que se deien hula hoop, que eren que quan els de tres quedaven com un poc enrodillaves. Brodàvem cortes per sandàlies, per sabates, i me record també que vàrem brodar, però se va fer molt poc temps, faldes. Estiràvem la ràfia perquè quedava llisa, la banyàvem, l'estiràvem i després brodàvem, ho enviàvem això per Barcelona, llavors en aquell temps se feia molt. Estiràvem ràfia, brodàvem servilletero, brodàvem bomboneres. I tot el temps vaig estar brodant capells, sabates, bolsos. Jo quan vaig començar a fer llendereta, això, i després ja m'han posat i donava feina de fora, i si portava teava qualque cosa. I de feien sabates, però en l'hotelers que nosaltres fèiem, en el teixit que nosaltres fèiem, no els feien de pell, els feien de ràfia. Vaig fer feina a Can Cifre. Jo allà de dins l'únic que vaig fer és teixit. Feia telers, llavors m'havien de menester a ripuntar, anava a ripuntar. I se deien sabates d'Aina, eren unes sabates precioses. Jo justament m'ha tocat a l'ambaixadora, que l'ambaixadora era on posàvem les sabates, les catxes. Havia de marcar les catxes, allà on havien d'anar, quin número era, quina marca era, tot. I se'm posava i feia... I quan venien a cercar-les, ajudava a que les s'enduguessin. Nosaltres ens posàvem a les 7:30 del matí i eren a vegades a les 9 de vespre i jo era allà per mort d'això, perquè havia de venir el que tenia el camió per dur-les sent i venia a cercar-les tard per tenir les 9 de matí preparades ja dins el camió. Feien les sabates a baix i hi havia talladors, i allà baix sí que estaven ben controlats, allà sempre tenia la mestressa. Can Amaiola era un puesto de molta demanda, quasi tot Espanya el coneixia. Ja vaig començar a fer sabatilles d'aquestes i les feien de trençat, així, la sola i tot que feien allà. Nosaltres no, els homes la feien perquè jo havia d'estirar fort. Llavors també fèiem cubiletes, que les dones de teixits feien cubiletes i nosaltres també els brodàvem. Un cubilet és una cosa redona així de ràfia i així d'alta, més o menys, i llavors és aquí dalt d'una tela i amb un cordó que s'estiren i és un bolso per dur penjat. I m'ho van posar a la part de bolsos. Primer de tot feia forros de bolsos, repuntava, jo era repuntadora, que m'agradava molt. Quan vaig estar en el bolso sí que un any hi havia una pressa de fer, d'entregar els pedidos i tot això, i el dijous sant i el divendres sant hi vàrem haver d'anar a fer feina
tancades perquè no podíem fer feina, que el temps era festa, era molt rigorós, i estàvem tancades en les persianes, tot tancats allà i fèiem feina en la llum, però va, mos ho passàvem molt bé, molt bé. Allà vam fer un vestit de cinturió, ja me'n recordo beníssim, que feien vestits nous de cinturió que anaven a l'Hivern Sant a la processó. Però les dones estaven quasi totes en un puesto. Hi havia qualque dona mesclada, els homes. Nosaltres eren les capelleres, que me'n deien. Hi havia les que teixien, les teixidores. Hi havia els sabaters i nosaltres érem 8 que feien capells de ràfia. Que tenien còfia, més alta o més baixa, després les ales més grosses o més petites, n'hi havia d'aquestes així com aixines, hi havia molt de models, cada model tenia el seu nom. Ara Miquel s'ha anat de viatge i quan tornava hem de fer aquell capell en la còfia més alta, més baixa, les ales així, així com es deia, i tots tenien un nom. Un se deia Biarri, l'altre Roma, l'altre Capri, per allà on havia anat ell, feia capells. Vaig estar a l'Embassa, vaig ficar perles, vaig fer laços en capells, i llavors, dels darrers anys, m'ensenyaren a fer bolsos. I en aquell temps hi havia moltes dones que no sabien llegir ni escriure, com sabreu. I havia de donar notes perquè s'havia d'apuntar tot el que feia un i tot el que feia l'altre. A vegades els capells tenien cofa, a vegades eren en punta, a vegades eren xinesos, i després també una temporada vaig brodar bolsos. Mira, els rodits, com els tenc. I això has de fer així. Passaves per allà i feien el capell. Feia cocodrilos de trença, de colors, taronges, llimones, i eren guapíssims en aquell temps llavors. Que a Meola el que vaig fer molt va ser pingüinos. I me vaig dur molt ben totes, quan sortíem anàvem a sopar a una finca, un puesto a l'altre, si el que dèiem molt, ho vam passar molt bé. I vaig fer molt d'anys. Me'n duia feina que nostra. Per les vacacions també, una bona saneada. I després te'n podràs dur feina que teva, vespres. Jo, tota contenta, sí. Vaig fer també centres, però això me'n duia que nostra, perquè hi havia molta de feina i feia centres. Jo era que nostra, tenia un nen que era petit, un majoret, i me va dir, Margarida, no mos faries trença. Dic, ja no faré. Em feia allà i me'n duia que nostra unes saneades de plantilles de 100 parells. Cada vespre se me'n tornava a fer 300 demà de matí. M'enduia a vespres 10 parells a que nostra i els cosia. I m'ho duíem a vespres si teníem molta feina i a vespres fèiem alguna també, a que nostra. I fèiem estirada. Quan havíem acabat el dia, on miraven un metre si havíem fet i apuntaven. Era pesadeta perquè pensa que fèiem 8 hores a la ràfia i llavors havíem d'anar a nostra i havíem de fer el dinar i a les 2 havíem de tornar a fer feina. I l'hora baixa acabàvem a les 6 i el sopar i fer les feines i rentar i tot això. Era dura la feina de la dona d'aquell temps. El dissabte de cada vespre l'havíem de fer dissabte, havíem de fer la casa neta. I quan sortíem de fer feina anàvem a corte, a vespre. Me feien enviar a cercar coses per de fora, perquè donàvem molta feina per de fora. Llavors, i nosaltres havíem d'anar a cercar-ho, i les que no estàvem assegurades, diguem, ens feien anar a passejar i a cercar la llatra allà de sa i això. Me va agradar molt anar-hi, però va resultar que quan vaig tenir el meu fill, doncs ho vaig haver de deixar, perquè no tenia ningú que me guardés i vaig haver de deixar la feina. I el que em sap més greu és que jo no tenc seguretat social ni tenc res i me feien firmar fulles de salaris, però no sé si els em feien firmar i no varen servir o si varen servir i no els m'han donades. La qüestió és que jo no he cobrat res, no cop ni una pesseta. Vaig estar assegurada 7 anys a una banda i 7 anys a l'altra, però quan va ser l'hora de deixar anar, que m'han dit no pot cobrar perquè només estan pagat per metge.
Jo també he fet molta feina, però no he tingut segur aquell lloc. Quan venien els inspectors, ens feien sortir i després fèiem una volta i tornàvem. I asseguro mai. Hi vaig anar 6 anys i ara quan m'he retirat no m'ha sortit ni un dia. Els primers anys que hi vaig anar no vaig estar assegurada, però 3 o 4 darrers sí, perquè quan vaig anar a arreglar els papers va sortir. En aquell temps, quan no mos asseguraren, quan ja n'hi havia bastantes, i no mos podien dir res, i ho temps de l'estiu anàvem a collir robes o melves o el que mos sortia. I no l'asseguraré perquè és una nina i val més que no estigui assegurada. Perquè mos asseguraven en grup. I jo vaig quedar, però tinc una amiga que anava i no ha aparegut mai per enlloc. I aquest temps que va anar allà. I això que t'he dit, quan venien els inspectors, hi havia una escala que pujava fins a l'antena de l'antena telefònica que hi ha ara, i m'on anàvem allà dalt. I resàvem perquè cada dia venguessin els inspectors, perquè ho tinguérem allà, no fèiem feina. Mira com eren de nines. Que anava a firmar cada mes i no vaig estar assegurada. Quan venia un inspector m'ho deien, correu allà de dins, els que no estaven assegurats, que estaven assegurades no. I llavors em deia, bueno, podeu anar fins a tal hora i llavors ja tornareu. I me n'anàvem a passejar un poc i llavors tornàvem. Bueno, jo tenia una cartilla, però seguro quan me vaig retirar no me va sortir. Si és que no sé com ho feien en aquell temps. Teníem un seguro que allò en aquell temps feien pífies, no sé què feien, podíem anar a un metge, però no estàvem assegurades. Tot d'una me varen assegurar. Sí, sempre vaig estar assegurada. El taller era aquí on ara hi ha Can Xumet. I darrere hi ha una escala. I puja a la costa damunt. I quan hi havia els inspectors, que venien els inspectors, totes les que no estàvem assegurades, que eren moltes, n'hi havia per 2 o 3 assegurades. I mos enviaven per amunt, per la costa, perquè no mos tenien assegurats. Si me vaig quedar serà igual i aguantàvem. Vaig fer unes sabatilles a la dona d'en Franco, era molt això, 40 misses. Tu hi tenia 2, què se diu? Guardaespatlles a darrere, que miraven si posava taixadetes, m'agafaven cada estoneta, m'agafaven una sabatilla i feien això, si havia posat xantatge, que no feien mal a la nina. I això, a la nina ja no era tan nina, però bueno. Mos deien, no pugeu. Esperàvem de fora i la dona en Franco pujava, mirava el que li agradava, comprar supos que no ho comprava. No duia oli i regalaven, però cada any venia la dona en Franco. Ara, una cosa, que si només tenia una miconeva així, ja t'ho feia desfer. Havia de ser perfecta. Era una dona molt exigent. M'ha dit la mestressa, diu, jo estic aquí davant, si te trobes en dubte de qualque cosa, m'ho dius i jo t'ho explicaré. Era una tira, i tots estàvem allà, i em mostraven cap a la mestressa, perquè sempre seguia la vida alerta. Hi havia un fill petit, en Miquel Tiraneta, que me guardava. I antes no m'havia guardat ningú mai. Perquè si se posava allà darrere, hi havia com un torell, i se posava darrere el torell i me'l guardava. Teníem aquest home, que un home que era militar, s'havia retirat, i passava llista cada dia i feia voltes. I si xerraves molt, feia bamballetes, s'ha acabat. L'encarregada sempre estava damunt tu, si feia feina o no en feies. Hi havia l'encarregada i si anaves, quan sorties per anar al bany o de fora, mira, allà podies xerrar amb un o l'altre, però allà de dins no volies que xerrasses, havies d'estar alerta. I si xerrava molt barrejaven, perquè no volien. La mestressa de vegades m'enviava, vés allà dalt, Maria, mana, vés allà dalt, dona Catalina, a una germana seva. I dona Catalina anava, dona Catalina,
Ah, mana, Marieta, entra, entra. Ai, me podies escurar. Vinga, escurava. Llavors me deia, anem, farem ullits. Anem a fer ullits. Llavors me deia, ai, Marieta, ara podries anar aquí a l'home Pep Blanc, en el carrer Major, hi viu una quinasseria, digue-li que te doni 1.000 quilos de costelles de joc. Jo no sabia què eren costelles de joc. Quan jo anava per baix i veia, no me mandaven, les sabates se cremaven, les que ja no. M'havíem d'aixecar a les 7 del matí a començàvem i no ens deixaven berenar. Duíem berenar sempre, però el duíem amallat. Berenaven d'amallat, ho sabien ells. No ho volien, que berenar som. Ho sabia, ho sabia. Però jo estava a l'endret de l'escala, allà on pujava, i era la que normalment avisava com pujava. Berenàvem d'amallat, i a les 10:30, si més o menys havia d'haver berenat, i el tornava a pujar. Hi havia un pontet, un torrent, i tot eren solars buits. I anàvem en aquests solars i dinàvem i mos passàvem pipa. I la mestressa també venia. Ella també venia, nosaltres, i s'ho passava beníssim. Jo era molt cantadora, tot el dia cantava. Era la ràdio d'allà. I m'han fet cantar... Capri, c'est fini, aquesta cançó se cantava molt. I després, quan que Pollença, estimant tant la patrona, cantaven moltes cançons de la patrona, de Pollença. Ho té que cantaves, ni xerraves ni feies res. Estaves fent feina i retia més que si xerraves. He tingut molt dins jo, com a de nina, m'entens? Com si allà disfrutar de fer aquestes coses. I a part d'això, també molta de feina, perquè mostren... Quan era la nina m'enviaven a comprar galletes de coco i cosetes i menjàvem. No mos deixaven menjar però d'amallat. Jo deia, sí, he duit això, he duit allò, he duit galletes. Érem moltes amigues totes i anàvem a comprar Can Xim, van obrir el fons de Can Xim i dèiem a la mestressa això que anàvem a cercar aigua i anàvem a Can Xim i compràvem galletes i compràvem anxoves i ja te dic, érem moltes amigues totes, no t'ho vull dir que qualque dia no se discutís qualcú, però ja eren les més majors, nosaltres no entràvem ni sortíem amb això. Era agradable perquè la gent era major i deien animalades i nosaltres érem, perquè ja t'he dit, totes les dones eren bastant majors i deien qualque animalada i rèiem, mos ho passàvem bastant bé. Era molt gran i jo sempre vaig estar a una banda més a un racó. A vegades m'ho ronyava un poc. Que llau, m'ho deia, com és natural. Compañeros eren compañeros, i quan entren i quan surten, i una duia una cosa i una duia l'altra, i menjau d'això, i alerta a embrutar perquè mos hi trobaran, i coses, tonteries. Mos ho passàvem molt bé, fèiem molta de feina perquè anàvem estirada, però mos ho passàvem bé, tot mos feia riaes, mos esxipàvem i anàvem a comprar galletes en xocolata. Si un mestre mos hi trobava, no vol dir saber la passada que mos donava, però després tot eren riaes i llevàvem bé. I quan no cantava, me tiraven una gometa de les que posàvem a les sabates i me deien, vinga, canta'n una, que això és trit sense tu. Vinga, tira. Com avorries a dir que té, malament tinguessis un infant. Les hores no t'abastaven tampoc, però no és el mateix sortir a fer feina que haver de fer feina dins que teva. Jo m'agradava molt Nerill, molt m'agradava. Però llavors vaig tenir fills i ma mare sempre estava malalta, no em podia acordar. I la sogra anava a fer feina i jo vaig haver de deixar la feina per cuidar els xets. I jo me'n vaig anar aquí, tenia 21 anys, perquè m'havia de casar. Amb 21 anys era, llavors ja vaig tornar. Llavors em vaig quedar embarassada i ja ho vaig deixar. Fins a 19 que m'he casat.
Hi vaig anar fins que vaig tenir el meu fill major. El mestre me deia, per favor, no te'n vagis, que has de fer més mostres, per favor, no te'n vagis. Si ja t'has d'aixecar per anar més al bany o això, així que, però no me'l deixis. Jo deia, me falten 2 setmanes per tenir el meu fill. Me va saber greu quan me'n vaig casar, me'n d'anar, però... Fins que em vaig casar. I quan vaig casar vaig tenir tot el mateix any la filla i ja no vaig tornar més. Jo, si el meu mare no s'hagués mort, hauria tornat quan la nina hagués pogut guardar. Varen començar a obrir hotels i tot això. Llavors ja vam començar nosaltres mateixos, però els nostres pares no ens hi volien de què maneres. Perquè jo me vaig casar i ja va ser acabar la llibertat. La llibertat no, llibertat tenir, però ja no podia anar al taller. Una experiència molt guapa, com a amistats, com a feina, professional. Era una família. Jo hi era tornada després, perquè m'agradava moltíssim, moltíssim m'agradava. Tots sortíem juntes, anàvem a fer una volteta per plaça. Va ser una temporada que m'ha agradat molt. Era molt agradable, ens ho passàvem molt bé. Me sentia bé perquè eren divertides, eren lotes que ens veníem. Anàvem a les 6 del matí, ens ho passàvem pipa. Me va agradar tot. Molt amigues en totes, ens duem beníssim. Me va agradar perquè me varen tractar molt bé. Ja som amigues de llavors. I de casades i tot, ens anàvem un dia a l'any d'excursió. Totes plegades, nosaltres deixàvem els homes i ens anàvem, n'hi havia 2 que tenien cotxe, i ens anàvem 4 dins cada cotxe, i ens anàvem tot el dia. I cada 2 o 3 dies ens anàvem a sopar a el Puig. I en el setembre sempre teníem vacació. I anàvem a dinar al Puig, un dia totes juntes, o nedar. Ens quedàvem per anar a berenar ternelles. Anàvem aquí al lau, a robar nispres totes. Hi havia nisperos que estaven a la vorera de la paret, a robar-nos, a menjar-ho, no en trobàvem. Per les veges i per els darrers dies duien lletres de coco i els amors menjàvem. I res, jo m'ho vaig passar molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Vaig amigues, si encara els tenc. Estic molt contenta del temps que vaig passar allà. Encara som amigues de totes les que hi ha vives. I m'agradava molt anar-hi. Érem molt amigues totes, Estàvem molt bé. I mos ho passàvem molt bé, molt bé. Ho record en carinyo, perquè totes les que fèiem feina juntes, bé, eren molt joves. Érem companyeres, érem molt, molt, molt.